Hola, benvinguts i benvingudes a la Talaia. El moviment veïnal és un dels elements de la societat civil que més contribueix a fer ciutat, a teixir ciutat. I alhora, les associacions de veïns són segurament les entitats que millor ens indiquen quin és el batec de la ciutat, potser per la seva immediatesa i proximitat amb els ciutadans. I enmig del context de greu crisi que travessem, és especialment important conèixer quina és la realitat que estan percebent aquestes associacions, quines són les seves sensacions a peu de carrer. Avui volem parlar del moviment veïnal des de diversos punts de vista. Com estan vivint aquestes urgències socials? Què estan fent per mitigar aquestes situacions? Ens consta que estan tenint una actitud cada vegada més activa en aquest sentit. Quines creuen que han de ser les línies mestres de la Terrassa del futur, ara que tenim un nou alcalde? I també volem suscitar, en definitiva, una reflexió sobre quin ha de ser el futur paper dels moviments veïnals. Analitzarem aquestes qüestions amb els nostres convidats, que avui són, en primer lloc, la senyora Laura García, que és vicepresidenta de la Federació d'Associacions de Veïns de Terrassa i presidenta de l'Associació de Veïns del Cementiri Vell, zona universitària. Benvinguda. Gràcies. El senyor Jaume Pavia, que és secretari de l'Associació de Veïns Poble Nou, zona esportiva. Benvingut. Moltes gràcies. El senyor Manel Martín, vicepresident de l'Associació de Veïns del Torrent d'en Pere Parres i president de les Carbonelles, benvingut. I finalment el senyor Manuel Ávila, que és president de l'Associació de Veïns de Can Palet, benvingut. Probablement, com dèiem, les associacions de veïns estan en la primera línia de la trinxera i potser són els que millor poden percebre doncs, els patiments que estan patint els ciutadans per culpa de la crisi. En aquests moments, des de les associacions de veïns, quin és el sentiment que domina? De preocupació, de desorientació, d'indignació, d'esperança? Senyora García. Posa't una mica de preocupació perquè realment tots els veïns i ciutadans de Terrassa ho estan passant bastant malament. D'esperança, perquè podem pensar que ha d'haver-hi un temps millor, i indignació perquè no és normal que la gent estigui patint tant per la feina, per l'habitatge, bueno, per tots els problemes que actualment ensenyament, sanitat, perjudiquen greument al ciutadà. Mm-hmm. Senyor Pavia? Com anava a dir, sí, realment el moviment veïnal està a la primera línia amb els veïns, aunque costa entrar, però estem tornant a entrar amb la gent. La gent s'havia desvinculat una mica de les associacions, vull dir, s'havia, i ara hi tornen. Els problemes que acostumen a tindre, que tenen ara en problemes així, som la primera línia i és molt més fàcil parlar amb l'associació, que no sé si som veïns, per entendre que no anar fora d'aquí. No es venen amb problemes que fa 4 anys ni ho havíem plantejat com a associació. Vull dir, allò que dius que a vegades dius, hòstia, i això com actuar, no? Un cas concret a mi em va vindre una senyora que demanava menjar. Vull dir, hòstia, i això com actuo, no? I després vaig anar a un taller per saber com tractar aquest tipus de gent. Vull dir, per això cada vegada va més, com que aquest tipus de problemàtica que hi ha va més. Gent que no pot menjar, gent que té problemes amb els nens, col·legis, problemes de sanitat, ha vingut gent a demanar pues, si li podíem ajudar per pagar les recetes de medicaments, perquè havia deixat de prendre algun tipus de medicament perquè no arribava. No? Quin panorama, no? I això és difícil, com nosaltres no estàvem acostumats i ara en tenim que entrar en això i la gran problemàtica que teníem és com tractem aquesta gent, perquè tampoc es tracta de donar-los ni caritat, sinó d'ajudar-los realment. Vull dir, has d'anar molt al tanto com t'expresses amb ells, perquè no s'ofenguin. Perquè molts, quan venen, és que estan molt apurats. Em refereixo que venen quan ja no poden més. Vull dir, tenen vergonya per entrar. Vull dir, aquesta sensació de vergonya i vindre, necessito que m'ajudeu. Costa. I en canvi som la primera línia, vull dir, són els que tindríem que rebre més tipus d'informació d'aquests, i va venint, va venint. Senyor Martín, com ho percebem des de la seva associació? Bueno, és el mateix problema, suposo que tots el tenim el mateix, és idèntic, igual. Jo des d'aquí el que voldria és dir-los a tot el veïnat, la gent que vol venir, que vinguin a les associacions, a la nostra per exemple, vinguin, ens expliquin el seu problema i nosaltres intentarem solventar-ho. Perquè el nostre barri és un barri solidari. Prova està que un dels supermercats dels que
Tenim el nostre barri. El barri d'en Pere Parres. D'en Pere Parres. Hi ha una gran superfície bastant, bastant important, la qual va fer una tasca molt bona quan vam fer la recollida d'aliments. I vull dir que és un barri molt solidari i jo demano que aquesta gent que estan en aquests punts, que no tinguin vergonya. No tinguin vergonya. Nosaltres estem allà per fer aquestes coses. Podem col·laborar? Col·laborarem. Que no podem col·laborar? Mirarem per com podem, ho podem fer. Com ho podem enfocar? Com ho... Algo podem fer. Ara, si no venen, no podem ajudar. Per tant, torno a repetir, aprofitant que estem aquí, veniu. El que tingui un problema, que vingui. Però problemes de diverses classes. O sigui, no fa falta que... O sigui, per exemple, un enfrontament amb un veí. Vine, vine, estudiarem. Podem parlar amb aquell veí. O sigui, podem fer una tasca, que, a part de moltes més que podem fer, una pot ser aquesta. Senyor Ávila, perdó, per tal de tancar aquesta primera ronda d'intervencions. Sí, aviam, el que diuen els companys és el que està ocorrent avui dia. Ja no és el problema de quan van començar l'associació de veïns, que hi havia una problemàtica molt greu en els barris, que carrers que s'havien d'asfaltar, les clavegueres que s'havien de fer, l'enllumenat no funcionava bé, i hi ha arribat un moment on quasi bé l'associació de veïns ho ve a la gent com si és el que ha de fer la festa major, i no el que ha de fer la rosada popular, el que ha de fer aquestes activitats lúdiques, i ja no... pensen que ja no havia res més que fer. Clar, ara ens trobem amb la crisi, que sí que hi ha moltes coses que fer que no havien sortit perquè no hi havia aquestes necessitats que hi ha avui dia en la ciutat. I és gent que no té que menjar perquè s'estan repartint avui els carrets que es donen cada mes, ja no arriben per tots i han de fer la roda, i abans sí que arribaven a tots, i hi ha una dificultat molt greu per part de molta gent que és emigrant, que no arriben al final de mes, i això tenim de posar mà també les associacions de veïns, que per algú són els que estem més a prop dels veïns. De fet, vist des de fora, fa la sensació que en els últims anys potser les associacions havien perdut aquell caràcter combatiu que havien tingut fa algunes dècades. Potser ara, en aquest context de crisi, és el moment de recuperar aquest caràcter una mica més beligerant, de generar alternatives. Sí. Recentment la Confederació d'Associacions Veïnals de Catalunya s'ha manifestat també en aquest sentit. Sí, han fet el dia 23 de febrer l'assemblea de la CONFAB aquí a Terrassa, i la nostra nova seu de la FAB aquí a Terrassa, i va tenir bastant èxit, i inclús el temps no era, van dir el dia que va nevar, però la gent va venir, va dir la seva i va ser bastant participativa. I sí que és veritat que estem en un moment en què les associacions de veïns i la FAB, que és la representació de totes les associacions de veïns de Terrassa, sí que necessitem treballar més, involucrar-los més en els problemes de la societat, i jo crec que el veïnat també està canviant del punt de vista de veure'ns a nosaltres, que és el que ha dit el nostre company, que abans sí que era només doncs, un petit problema del barri o una necessitat puntual, i sí que era important, però ara suposo que és, suposo no crec, segur que hi ha més prioritats, coses molt més importants com és l'habitatge, l'atur, gent que està passant problemes importants, i les associacions de veïns hem de recuperar aquest protagonisme d'abans i tirar endavant nosaltres com si fos de petit territori, no?, avançar a poc a poc i ajudar les persones que tenim més a prop. I ara sí que és temps més de lluitar i reivindicar que estem indignats. I la llàstima és que no tenim eines. Les eines que tenim l'associació de veïns són molt pobres. L'únic que podem fer és participar en taules de recollida d'aliments, que és el que estem ara la feina que més de lloc portem ara endavant. I també, per exemple, ara a Can Paleta tenim la Festa Major. Sant Josep és el nostre patró i fem la Festa Major i tenim un conjunt d'ajudes per part d'una associació que es diu Amal, no sé si l'heu sentit, és d'àrabs, i participa amb nosaltres amb la Festa Major, i penso que està funcionant perquè mai havíem fet un programa d'integració nosaltres per part de l'Ajuntament, i ara l'hem agafat per part nostra i estem intentant que Can Palet, que sent un barri on hi ha molta emigració,
no havien tingut mai la possibilitat de fer aquesta tasca. I ara, a partir de la Festa Major, estem fent aquest programa i penso que fins ara està funcionant bastant bé. Jo el que entenc és que, referent al que preguntaves, als anys 70, abans del franquisme i després del franquisme, havia molts objectius molt comuns. Els barris estaven amb moltes necessitats, havien problemes tant polítics com urbanístics, això, i hi havia tota una lluita en si. La societat va anar evolucionant i ens vam tornar tots molt còmodes, ja teníem més o menys el que era necessari i es va anar perdent. Es mobilitzant una mica. Exacte, no? Vull dir, no havia, es va anar perdent. Jo vaig viure molts anys a un barri molt característic de Barcelona, barri de Gràcia, i allà la gent eren veïns, vull dir, quan algú es posava malalt, a l'escala del costat hi anaves. No. I això, del 70 al 2000, això s'ha anat perdent. Vull dir, ara prou feina coneixes el veí de la pròpia escala. Vull dir, si es posa mal, és que ni t'enteres, no? I això és una mica el que s'està ara, amb aquesta crisi i aquestes necessitats i la problemàtica de cadascú, s'està recuperant. I crec que les associacions de veïns, i tant com la FAP o així, han de recuperar aquest convivència de barri, fer vida de barri. Sé que hi ha barris que són més fàcils fer-los que altres, per exemple, en el cas nostre, Poble Nou, és molt concret, perquè és un barri molt antic, va fundar als 50, crec recordar, i una gent molt característica. En canvi, la zona esportiva és un barri que té 12 anys, 15. Per la qual cosa, l'ambient és molt diferent, és més fàcil aconseguir el Poble Nou que la zona esportiva. Aunque la zona esportiva ara en comença, perquè quan vaig vindre de vida era un barri nou per l'Olimpiada, eren quasi tots joves i veníem de Barcelona, la majoria. Que buscaven habitatge més barat, també, potser, no? Sí, en el cas meu, concretament, va ser culpa de la meva germana, que per necessitat va vindre a viure aquí, i jo volia canviar i jo el que volia és obrir la finestra i no veure la veïna davant, i no veure muntanya, i això ho he aconseguit. Des del balcó de casa veig Montserrat, vull dir que no. I ara el barri aquest, relativament, eren gent jove, recent casats, que no tenien crios, no? Ara en comença a haver vida. Dona la plaça Montserrat de la Vedra, una plaça gran, molt maca, i durant molts anys està morta aquella plaça de vida. Ara en comença a haver vida. Vull dir, ara cada dia a les 3:30 o 4, ja són les 4 que han plegat els nanos al col·legi. Les mames s'ajunten, els pares, vull dir, en comença a haver vida més social. Vull dir que això crec que pot provocar aquesta convivència, que les associacions tornin a... Con uns altres objectius, segurament. Vull dir, ara els objectius han canviat. Les necessitats són altres. Nosaltres, justament això que parlàvem dels anys enrere, els anys 70 o abans, nosaltres aquest any, per la nostra Festa Major, hem proposat fer un sopar d'aquell que es diu Pongo. Cadascú porta el que vulgui. Intentarem recuperar allò que fa anys es feia. Llavors es feia això. Jo porto una cosa, l'altre porto una altra, l'altre porto una altra, intentarem aviam si això el podem recuperar. Per què, a part d'això? Per fer una mica de conèixer els veïns, perquè és el que dèiem, no ens coneixem. Coneixem els que portem molts anys, però al nostre barri ha vingut gent nova, gent jove, que el que voldríem és que estigués en contacte amb tot el barri. És difícil. Però tenim una plaça que és molt maca, que és la plaça Alexandre Cirici, que poder és la plaça que més ombra fa de tot Terrassa quan fa calor. És una plaça que està completament molt ben coberta pels arbres que hi ha, i dic que és una plaça molt fresca, i intentarem aquesta Festa Major aviam si això ens surt bé. És una prova que farem. Aviam què tal. De fet, els períodes de crisi, evidentment, són períodes de turbulències i de patiments, però també tenen alguns elements positius, no? Que la recuperació d'un cert esperit solidari, la imaginació per aguditzar l'enginy i trobar solucions quan sembla que no n'hi ha, no? I que molta gent també critica les associacions de veïns perquè, o fins ara, pel tema de la Festa Major, no? De que és que només fan Festa Major, però també les associacions de veïns també impulsem la cultura als barris fent aquesta tasca, perquè portem espectacles, portem coses infantils, o sigui, promovem també amb els grups de joves d'aquí de Terrassa, o sigui que també fem que la cultura aquí a Terrassa també es mogui una mica, o sigui que tampoc és
tan dolent o tan negatiu, dir, és que només festa major, bueno, només festa major, déu-n'hi-do les festes majors que fem i el que organitzem i la gent i el moviment cultural que es mou, o sigui, això també és positiu, que la gent no vegi com només fan això com si fos una cosa que no és rellevant, i en canvi sí que és rellevant. I la feina sí, que té preparar una festa major. Però la feina la fem perquè ens agrada i ens agrada fer-ho. Però és que la gent també entengui que no és el títol de festa major, sinó que és tot el que comporta i tot el moviment cultural que també porta als veïns. No? Això també és també... Sí, però és que hi ha molta gent que es pensa que la festa major porta molta feina. I molt de temps abans l'has d'anar preparant. Sí, però... Nosaltres l'estem preparant ara. Nosaltres estem treballant ara. L'avantatge, és una opinió, de les festes majors, amb la crisi, també ens obliga a ser més creatius, amb la qual es tracta, evidentment, de portar una actuació estrella, però les altres es tracta de buscar, doncs nosaltres hem buscat un conjunt, hem anat als col·legis que hi ha a la zona, xavals que diuen, bueno, aquí té un grup de teatre, o aquí teniu un grup que toca música, i doncs mira, per la festa major tu tindràs una hora perquè... I la veritat que un dels grups, uns xavalets de 15 anys que toquen rock, més contents que un pinxo, perquè li has donat l'oportunitat d'actuar en públic, que vull dir que se nota, i això sí, que també és una altra feina més social, no? De donar sortides a aquest tipus d'actuacions. Vull dir que l'avantatge és que la gent del propi barri és participativa, o sigui, participa molt més en el barri, que és el que cal. No? Tenint en compte que esteu desenvolupant una tasca important i cada vegada més, des d'aquest punt de vista social, us sentiu prou escoltats per les administracions i singularment per l'Ajuntament de Terrassa, que potser és amb qui heu de tenir una relació més, no, més fluida? No. El senyor Martín diu que no. No, perquè nosaltres justament no fa gaire hem tingut unes dues entrevistes, Medi Ambient, per exemple, pel tema de la plaça de la cooperativa, que el parc infantil intentem, aviam si ens el poden tancar al voltant del parc infantil, no tot el parc, només el parc infantil. Per què? Perquè aquesta plaça s'ha convertit en un pipicant, no tot sol del nostre barri, sinó dels barris que tenim al voltant. O sigui, els del 22 de juliol, els de l'estació, alguns de la zona de baix, el que antigament era l'Agut, venen allà a portar el seu gos, a passejar. Fan la reunió típica de 6, 7, 8 persones, deixen el gos, ai, que no me n'he donat compte, ai, que no... I no els hi pots dir res. No els hi pots dir res perquè... Se tancaren. Però es tracta d'un episodi puntual en el que l'Ajuntament no dona resposta? No, és que l'Ajuntament ens ho han denegat. Ens ho han denegat. Com moltes places han dit que no pot. Aleshores nosaltres, clar, ens ho han denegat, doncs bueno, què hi farem? Han demanat més presència policial. Per què? Perquè saben que el gos no es pot portar suelto. Nosaltres no tenim res contra els gossos, ni molt menys. Però si no hi ha persones que siguin una mica cíviques en aquest aspecte, que tinguin una mica de cura de que aquell gos, aquella zona no pot anar-hi, que allò hi van els nens petits, perquè els nens petits no distingeixen, i es tiren a terra i bueno... Però pel que fa a la pregunta general que els feia, comparteixen aquesta sensació que no són prou escoltats o no? Mira, nosaltres a Campanet tenim, de fa ja 30 anys, el meu sogre ja havia sigut el president de l'Associació de Veïns, que era Miguel Juan Chambrot, no sé si heu conegut, però ell ja va començar a saber que aquest barri algun dia es quedaria col·lapsat. I llavors ja se va començar a demanar una sortida natural al centre, i aquesta sortida era un pont que s'havia de fer al carrer Navas de Tolosa, o sigui, anar de Campalet a segle XX, i l'Ajuntament ho veia sempre molt bé i ens l'havia posat al Pla de Barris, i el Pla de Barris sempre, el districte 3, sempre l'havien tirat enrere. I sempre esperant, o sigui, que quan hi havia diners, l'Ajuntament jo penso que havia de fer aquest esforç per fer aquesta sortida, i no sabem si és perquè volien treure els diners d'una altra banda i els va fer d'aquesta manera, i ens hem quedat sense sortida natural a l'arribar a la crisi. I aquí, en aquest moment, sí que pensem que en aquell moment potser no ens van escoltar suficient.
Jo respecte, bueno, respecte a l'administració, jo diria que s'havien mal acostumats. Vull dir, l'administració està ara donava les coses per fetes. Vull dir, a vegades t'enteraves per la premsa que anaven a fer alguna cosa al teu barri o a la ciutat, en el cas de la FAPI, no. I el que em transmet a través de la FAPI, a través de les associacions, és que hem de ser un element de consulta. Diu, abans que l'administració prengui qualsevol iniciativa, que un dels elements a consultar siguin les associacions de veïns o la pròpia FAP, si és a nivell general. Vull dir, han d'acostumar-los a que agafin el telèfon i es truquin. Escolta, volem fer això, perquè a vegades surten problemes que ells no hi pensen, per el que sigui. Vull dir, i nosaltres podem aportar molta cosa. Nosaltres, com a associacions, estem disposats a ajudar, però l'administració també ha de col·laborar amb això. Vull dir, no han de ser un element de decoració, per entendre'ns una mica, o d'informar-nos, sinó han de ser un element participatiu important. Això també ajudaria a que la gent confiés molt més en les associacions i vingués més, perquè tindríem un paper revelant en el tema. Senyora García, com es veu això des de la federació? La federació, puc comentar que sí que tenim moltes vocalies o comissions que treballem juntament amb l'Ajuntament, amb l'administració. Per tant, estem treballant en urbanisme, tenim una comissió de medi ambient, tenim una comissió de protecció civil, o sigui, estem ficats de sanitat, sí, en sanitat, ensenyament, sí. O sigui, entre tots els companys que formem part de la FAP, sí que hem fet unes comissions i treballem juntament amb l'Ajuntament, anem a totes les reunions que ens en convoquen, i el que pretenem és això, que la FAP també tingui veu, com ha dit el meu company Jaume, tingui veu dintre de la nostra ciutat, i realment sí que nostres iniciatives, o nostres idees, o nostres col·laboracions, sí que a partir d'ara, o almenys des de l'any que portem dintre de la FAP, que és com una sessió nova dintre de la FAP, aquest any que tenim de la FAP, doncs sí que jo em sento recolzada i els meus companys ens sentim recolzats per l'administració. Si veiem que fem comissions i se'n tenen en compte. Per tant, jo crec que és en aquest moment i en aquest punt que estem ara de crisi i tal, doncs que l'administració compti amb el veïnat i les associacions, que som els primers que podem donar el veu de primera mà, doncs jo crec que és important. I jo crec que per aquest camí jo crec que anirem bé, perquè portarem tots els temes del veïnat a l'administració i ells, com tècnics, com professionals, són els que han de tirar endavant el projecte de ciutadania. Un dels temes urgents... Sí, digui. No, el que passa és que si sempre venen a posteriori. Sempre venen quan ja està fet el plan. Perquè ja saps que tenim els consells de districte on només que són consultius. I te venen, t'expliquen, te donen... Quan ja te porten tot fet. Ja poques coses pots canviar. Aviam, que potser no tenim raó de canviar-les, perquè que hi ha l'Ajuntament és la persona que està elegida pel poble. Llavors nosaltres potser no som ningú per canviar-li, però el que vull dir és que venen a posteriori sempre. Sí que hi ha un error, sí que som algú per dir coses. Llavors la FAP aquest any que està treballant, que és una junta nova, renovada, sí que hem tingut moltes converses amb l'Ajuntament, amb l'administració, et dic, estem en moltes comissions, en moltes vocalies, i sí que ens tenen en compte. I això de dir, ei, estem aquí, compteu amb nosaltres, per millorar, per reivindicar, per ajudar i per col·laborar. I sobretot, la nostra idea de la FAP d'aquest any, o sigui, parlo sempre de la nova, Jaume? Sí, sí. De la nova Junta, és de sumar ajuts, de que estem en un moment de que sí, que hem de reivindicar coses, però més que reivindicar o contrarrestar és sumar. Qualsevol ajuda que podem oferir a l'Ajuntament, a les administracions, és necessari. I més quan, a menys aquest any... Jo comprenc. El que et vull dir és que, com nosaltres no som tècnics, quan et donen una idea és quasi la que val. Només que pots aportar alguna cosa que et complica a tu, com veí o com barri, però que... Però nosaltres estem fent una tasca, perdona, Jaume, estem fent una tasca de ciutat. O sigui, quan anem allà, la Junta de la FAP, cadascú aporta els seus problemes del seu barri. I allà ho comentem i mirem com ho podem solucionar-ho. Però la FAP està treballant a nivell de ciutat. Per tant, tots els problemes que parlem no és una anècdota d'un barri, de l'acció aquesta que no és gent cívica dels gossos i tal, sinó que també, però que parlem de temes més de ciutat i més important, el qual li diem, ei, administració, estem aquí, som els representants dels veïns de la ciutat i volem que compteu amb nosaltres.
i estem aquí més que res per ajudar i per sumar. De moment anem per aquest camí. Sí, jo penso que és el que té que ser. Vull dir, el camí és aquest. El que dic és que nosaltres sabem, som tècnics per saber com s'ha de fer una obra. Exacte. Aquesta és una de les coses que jo deixem, que el que ha de fer l'administració, no donar-nos, no donar explicacions per què ha fet no sé què, sinó al revés. Sinó, volem fer això, que penseu que podem fer, nosaltres podem col·laborar. Evidentment, la FAP tindrà una visió de... té que tindre una visió de ciutat i des del barri té que tindre una situació de barri, que potser poden ser contradictòries en algun moment, però després s'ha de veure a l'interès general què és el que surti. El bo és això, que pugui haver-hi una contradicció. Però el primordial, des de la FAP, perquè també estic a dintre de la FAP, també han fet un reglament, han fet un borrador de reglament que ho han repartit als partits i a la JOP per canviar els consells de districte. Vull dir, perquè tinguin, que siguin, no siguin elements informatius que al final acaba que diu, hòstia, avui me toca, pues no voy, perquè serà un rotllo, perquè algú nos explicarà no sé què. No, sinó col·laboradors. Volem, no, que els consells de districte siguin per participar-hi, que són temes concretes. És el que li vam dir al tema de pressupostos. Quan va vindre l'Alfredo Vega, nos va i ens porta els pressupostos. Digo, oiga, muchas gracias y adiós. Sí. No, participem. Evidentment, al Consell de Districtes podem parlar de diferents barris, en aquest cas ell és el districte 5è. Podem discutir la prioritat d'invertir en no sé què. Això, si això, ell... aquest tema dels pressupostos, jo els hi vaig dir, al senyor Vega li vaig dir. I això és el que hem de canviar. Què pintem nosaltres aquí? Es ve a donar una explicació del pressupost, com el tenen repartit. Això és un fet. Això ja s'ha discutit a l'Ajuntament. Falta aprovar-lo. Nosaltres no podem aprovar res. No. S'ha guanyat alguna cosa aquest any? Podem, ens podem queixar, però res més. No han pogut dir. Aquest any no han pogut discutir els pressupostos, però ens van presentar, pel que veia un company que va anar a la districta, ens van presentar els pressupostos a nivell global, a grans números. Sí. I van dir, no, aquí no serveix, jo els vull detallats. I sembla ser que ara a la web de l'Ajuntament tu pots veure les diferents partides. Perquè que tu diguis en inversions vamos a gastar, no ho sé, me lo invento, 20 milions. I en què inversions? En inversions. No. Jo les quiero ver. No les quiero ver. I de cada any que ve la impressió és que potser no ens deixen participar, o té la nostra. Sembla que el nou alcalde té aquest tarannà, que té molt interès per la participació. Sembla ser que... Però aquestes participacions també demanem unes prioritats, no? Perquè si, per exemple, el barri nostre, per dir alguna cosa, ja ha destinat uns cèntims, doncs que es diguin a on no els volen destinar. Què volen fer? Nosaltres podem dir, noi, no feu això, feu allò, que té una prioritat. Sí, és un exemple, que dono, vull dir que no és que sigui així, però... hi ha unes prioritats, doncs, per tant, explica'ns-ho primer. I però saps que passa que cadascú voldria, cada un pensa que la prioritat és el seu barri. No, jo parlo, clar, no, prioritari pel seu barri, el que li toqui. Jo sé que cada any no pot ser el mateix barri, sempre es va repartint. No, l'interès general ja està pressupostat, ara no recordo quin barri és. El districte molt difícil. Que per participar. Exacte. I això també és feina nostra, també. Vull dir, l'administració viu molt còmode. Vull dir, si nosaltres no punxem, evidentment l'administració no es bellugarà gaire. Vull dir, hem de pressionar i que ells se sentin recolzats. Tampoc han de ser sempre negatius. Vull dir, participar vol dir ajudar-los i a donar idees oportunes. No? Exacte. Sí. Vull dir, aquesta seria una mica la idea, però també és feina nostra i de punxar. I ara que el nou alcalde ha proposat o es reuneix, té un altre carisma, dona la sensació que té un altre carisma, ja ho veurem en el temps, doncs aprofitem-lo. Vull dir, és qüestió d'anar posant nosaltres la cullerada on podem, on com puguem. No? Vull dir... Seria aquesta una de les principals peticions que li farien al nou alcalde respecte de la política en els propers anys? Més participació? És que quan era conseller, la seva cartera, diguem, cartera era de participació i el projecte era d'ell. M'imagino que el tirarà endavant. Ja té experiència en això. Té molta experiència en això. Ja, no era la seva feina. Que tirarà endavant. Jo crec que el nou alcalde sí que ha començat des de participació, que és la trinxera, no? Començar per parlar amb entitats, amb associacions, que té una experiència important, i que ara que és alcalde jo crec que això ho tindrà en compte, o ho té en compte. De fet, nosaltres les reunions que hem demanat les hem tingut i sembla ser
tant de l'Associació de Veïns com de l'AFAT, que és més proper i que podem arribar a acords importants. O sigui que, bueno, tens... Escolta, és una persona que tens la sensació que t'escolta. Sí. No a vegades, ja a vegades vas a administracions que has parlat també i quan has sortit per la porta ja ni se'n recorden ni de tu. No, aquest noi... perquè és un noi. Escolta, un noi i se'n recorda. De fet, ha dit una frase que és bastant significativa, que ha dit, els regidors hem de fer política des del carrer, no tant des dels despatxos. Sí, no? L'administració tendeix molt a tancar-se en els seus espais i sacrificar molt a partir de papers. Sortir al no? carrer, veure les problemàtiques i veure... és important. És important. Hi ha un tema, una de les emergències més tristes que està provocant aquesta crisi econòmica, és el de l'habitatge. I en aquest sentit, l'expressió més dramàtica és el dels desnonaments, no? Que en alguns casos, malauradament, han acabat en suïcidis. Avui tenim una notícia esperançadora en aquest sentit. I és que el Tribunal de Justícia de la Unió Europea ha dit que la legislació espanyola en matèria d'execució hipotecària vulnera els drets del consumidor perquè conté clàusules abusives imposades per la banca. Això pot tenir efectes importants perquè obligarà a canviar la normativa espanyola al respecte i perquè també es podran paralitzar desnonaments si hi ha constància que estan basats en clàusules abusives. Com valoren aquesta sentència i, en general, el problema dels desnonaments, com l'estan vivint des de les associacions? Hombre, Campalet, bueno, m'imagino que estan en tots els barris, esteu ara allà, no? Allà a Campalet tenim una hora a la setmana per atendre la gent que té aquest problema. Esperem que a partir d'aquesta sentència del Mohamed Aziz, no? És l'àrab que va portar aquest problema a la Juliane Cocot, no? Que és la que l'ha defensat al tribunal. Tribunal de Luxemburg. Aviam si això tira endavant, perquè la problemàtica és greu, eh? És molt greu el fet de que una persona la posin al carrer i no sàpiga on tindrà que anar, dormir la propera nit, eh? I és algo que ens toca a nosaltres com a associació de veïns. La primera xarxa, diguem, que és, no? És que tenim més a prop. Nosaltres estem treballant des de la... O sigui, cada associació de veïns que rep els problemes dels veïns pels impagaments dels pisos, dels donaments, o sigui, ho tenim molt, molt en compte i ho tramitem a la FAB. I l'altre dia, per exemple, van anar a fer la reunió de la comissió de seguiment de l'oficina d'Ofimet. Ens vam donar tot l'inventari, o sigui, el que vam fer l'any passat, la gent que havia anat, els pisos que havien tractat, tots els nomenaments, i ens van donar un nou programa del 2013 en el qual l'AFAT col·laborarem amb ells, perquè de fet nosaltres teníem un programa molt semblant al que ens van presentar aquesta comissió de seguiment de l'OFIMET, i bueno, ens va semblar bastant bé i sí que treballarem conjuntament pel tema dels pisos, o sigui, pels desnonaments, pels pisos de lloguer, i estarem conjuntament amb l'Ajuntament per tractar aquests temes. Senyor Martín? Sí. Bueno... Hem viscut algun cas a prop? El nostre barri, que jo sàpiga fins al moment, no s'ha donat cap cas, però no hem tingut cap queixa en aquest aspecte. Millor que sigui, sí. Però el nostre barri no. De fet, és que està apareguent un fenomen nou. A vegades parlem dels sectors amb més risc d'exclusió social. És fàcil doncs, pensar en el col·lectiu immigrant, per exemple, però hi ha nous perfils de pobresa que fa 10 anys no haguéssim dit mai i són gent que avui dia estaven amb emergències molt, molt greus, no? Sí. Detecten això? Abans sí que pensava que és immigrant, doncs, pel tema de la feina, menys opcions a feina, però ara no, ara això dels donaments és a qualsevol família que abans era impensable que podia arribar a aquest punt. Clar, un matrimoni, doncs, això que té una hipoteca, que és una hipoteca important, si falta un sou, aquest sou que és important, llavors ja fa que s'has de pagar doncs, el menjar, el llum, aigua, els subministres, col·legis, doncs llavors fa que la gent no pugui arribar a pagar la hipoteca. Bancs... Llavors és un altre tipus de família que ens han vingut ara també. De fet, nosaltres vam fer la recollida d'aliments al districte 1 i va haver-hi un col·legi d'aquí del nostre barri, d'aquí del cementiri vell, i va dir que no podia agafar aliments perquè hi havia nens a l'escola que venien sense esmorzar o que no podien pagar el dinar del migdia. Sí, sí. Per tant, en aquest moment et dius, ostres, és que això... És més important del que la gent ens podem creure. I l'altre dia sí que vaig comentar, en una reunió que vam tenir també, de que sí que la gent són conscients del problema que hi ha, no? Però que s'hauria no alarmar la societat,
però que hi ha la gent que està en un treball fixe o més o menys van, tots dos treballen o la família hi ha possibilitats, doncs no es donen compte de la gent que està patint. I realment a Terrassa hi ha molta gent que està patint. Tenim 24.000 aturats, 9.000 famílies que estan en una situació impressionant de 0 euros. Llavors això la gent no ho sap i és important que no es pensi la gent que és d'immigrants, de puntuals, de famílies a un nivell molt baix, sinó que pot arribar a qualsevol família de Terrassa. I com que falti un sou, ja està. El problema és a qualsevol persona, a qualsevol família. Jo procuraria no parlar d'immigrants ni de gent. El problema és general. Jo que diria que els bancs van tindre una problemàtica. Vull dir, ara els bancs van donar crèdits sense to ni so, vull dir, donaven uns crèdits sense pensar. En el cas concret de ma filla, al final li van tindre que dir al director del banc, està aquí, en referia, va demanar el crèdit per demanar la hipoteca, li van donar, i l'home anava dient, però escolti, ja sap que el té que moblar el pis? Ma filla, sí, oiga, el pis val, que recordar que 47, jo necessito 22. No, però ha de moblar el piso. Ja està, ja l'he calculat. I vacaciones? Que no, que solo quedo 26. Al final, oye, te estás diciendo que solo quedo 22 de los 47. Resta, vull dir, home, sé que em vaig violentar una miqueta, vull dir, sense ofendre ni res, però dir-li, vale, ja, que no quiere más dinero la pareja. Això, trasplorat a altres, era molt fàcil agafar diners sense més. I agafaven parelles que el salari d'un anava directament a la hipoteca, o el salari mig. Clar, quan ha vingut la crisi i se troba que un sense el salari, doncs el pis s'ha quedat sense pagar. Sí. Part dels preus dels pisos... Així de fàcil i la va complicat, no? A sobre, ara t'embarguen, i et queda t'embarguen com els pisos valen el que valen ara, i et queda encara un resto d'hipoteca per tot el resto de vida. A sobre no tens pis, tens una deuda per vida. I amb unes taxacions que no vegis. Per vida. Vull dir, oiga, vostè diu... I a més hi havia un protocol, els bancs tenien un protocol, vull dir, no podia donar el crèdit, em sembla que era el 70%, no recordo, hi havia una fórmula, això se l'han saltat pel forro, la qüestió era donar diners i això. I va molta gent que va picar. Bueno, va picar. Era fàcil. Donar-nos la responsabilitat de nosaltres... Em sembla que en el fallo aquest judicial que ha hagut a Europa, un era la indefensió, que era precisament el fet de que tu no eres una persona, a lo millor, que sabies el que te podria passar si te quedaves a mal atur i te donaven els diners. Precisament aquest ha sigut la indefensió que ha tingut aquest magistrat, no sé si és un magistrat o és un... És un tribunal, que són diversos magistrats. Sí, és el tribunal. Precisament per aquest punt, perquè hi ha indefensió per una persona que no té de conèixer, que no pot conèixer el tringulit d'un contracte i te diu, mira, tu signa que te donarem pel cotxe, te donarem pels mobles i te donarem per tot. I al cap de 3 dies te quedes parat i resulta que el que has pagat ja no val el que valia. I aquí és on sembla que és on el fallo ha sigut. Això és una cosa que a nosaltres no ens afecta. No ens afecta directament. Pot afectar, però és una cosa que és... Ara suposo que molta gent amb això ha agafat experiència i no es trobarà amb això. Sí, primer perquè ja no els donen. Ja no te'ls donaran, Però la canalla jove ara ho tenen molt malament i per tant ja tenen experiència. Jove vull dir... Ja no quines edats es comencen a casar? A partir dels 30 en amunt. Si es casen, perquè molts ja es poden casar, per tant, ja s'ajunten i ja està. Però vull dir que això és una cosa que al barri, sí, ens podem trobar en algun cas que pot passar això, però aquí no podem fer res. Aquí no podem fer res. Podem col·laborar amb ajuda econòmica, si podem alguns, econòmica, o materialment. La meva opinió és que podem i hem de fer. És a dir, si un veí el desnonen per una situació injusta, podem pressionar a qui sigui. Evidentment no està la solució a la nostra mà, però sí que podem provocar que algú... Jo si tinc d'anar a la porta del banc amb una pancarta, hi aniré. No, em refereixo que sí que hi ha una forma d'actuar i detectar aquests casos. El que hauríem d'intentar és que, per el que jo he arribat a entendre, que en molts casos d'aquests, quan t'arriba a tu, és quasi al final del moment de l'embargament. Oiga, que la setmana que viene m'embarguen, què hago?
O sigui que la gent s'hauria de llogar ràpidament. És el que dèiem una mica, la vergonya, diu, ¿cómo voy a decirle a alguien que voy muy mal y no puedo pagar el piso? Oiga, no, quan no pugui pagar, bé, i l'actuació és molt més fàcil. O sigui, llogar-se ràpidament. Al banc i diu, mira, aquestes... No? Exacte. Sí, sí. Bé, quasi, quan ja tens la secretària judicial a la porta. De l'oficina d'Ofimet sempre ens han dit això. Sempre ens ha dit que, quan hem trucat per preguntar com estava el tema, com anaven les situacions de desnonaments a Terrassa, sobretot, si algú va informar-se a les de veïns, si algú va informar-se a la FAP, sobretot dir que no tinguin vergonya, que vagin a l'oficina i s'informin abans de rebre aquest paper que digui en tal data, tal. Perquè sí que hi ha recursos, poden fer moltes coses i sempre s'ha agafat les coses, com tot, millor en temps que no quan ja no es pot fer res més. Llavors, sí que és una informació que s'ha de donar correctament a la gent que necessita aquest ajut. Tenim armes de pressió, o si agradarà o no els agradarà, però tu a un banc li pots dir, oiga, si l'embarga aquest pis et quedarà buit i perdrà el valor que tingui i es farà malbé. Diu, dóna-li un lloguer o parlem de com, i si no, la pressió pròpia del barri, de dir, oiga, pues aquesta agència ha provocat el desnonament d'aquesta família. Podem tenir armes per fer-la. Sempre pacífiques, eh? Difícil, perquè costa molt que els bancs et donin el... que diguin, pues sí, farem això, costa molt parlar amb els bancs, però sí que a poc a poc... Jo crec que aquesta consciència que tenim de que hem d'anar a parlar, que hem d'anar a ajudar, que hem de col·laborar, jo crec que cada cop fa que vagin cedint una miqueta més. No? De fet, és que és especialment irritant que es doni aquesta situació si tenim present que els bancs, molts d'ells, han hagut de rebre importants ajuts públics. Ah, això mateix. Ells potser no estan mostrant la mateixa sensibilitat, deia, doncs. Sí. No? Deia, les associacions de veïns... El diner no té sensibilitat, El diner no té sensibilitat. Fa equis anys, el problema principal era urbanisme, i tot estava enfocat a urbanisme, i llavors han de canviar el xip. Vull dir, la societat té uns altres problemes. Evidentment hi ha urbanisme, però n'hi ha altres, que sí que podem ajudar o organitzar. Jo penso que es poden fer coses. Coses per ajuntar i per intentar aconseguir actuacions conjuntes i positives. Vull dir, tema de sanitat, cada un va pel seu cantó. Pues no, intentem des de les associacions ajudar la gent, i si ha de presentar una denúncia, perquè jo m'he trobat que has de denunciar, no, perquè si no, no se preocupe, usted me firma los papeles, perquè la denúncia en aquest cas, perquè retrasa una operació o per algo, és individual. Però usted no s'ha d'enfrontar a l'administració, me la porta i jo ja li presentaré. El que l'havíem organitzat, podia, i a més van dir, de les associacions farem una cosa, la FAP farà una altra, i la CONFAC, la Confederació, lo entregarà directament aquesta reclamació a la Conselleria de Salut. Això costa, però això s'ha de fer. Vull dir, la gent ha de perdre la por, i això és una feina nostra de... que no val dir, jo penso que no val dir, mira, mala suerte, m'has operat almenys 6 mesos, ara em tardaran un any. No. Hi ha mecanismes de pressionar. I en el moment que tu presentes un paper, perquè he vist casos, gent que està, bueno, ja veremos el año que viene, i en el moment que hi ha una denúncia, curiosament, per un mecanisme, a les 3-4 setmanes t'avisen, mira, hi ha un hueco i lo solucionarem. Però clar, les denúncies, no, és que no arriben ni a l'1%. Denúncies. Quan dic denúncies, dic, coi, allargaments o queixes. No arriben. I amb els veïns, en plural, també han de perdre la por de que no cal fotre-li la bronca a l'enfermera o a la senyora de darrere la ventanilla, o va a l'Ajuntament a queixar-se i li pega la bronca a la que està a la ventanilla. No, oiga, la de ventanilla està fent una feina. Vostè va fer la reclamació per escrit i a sus superiores, no a la pobra noia o noi, que hi ha a la ventanilla, o l'enfermera de roba, que troba les cases, que diuen, no, pues, ma filla és enfermera, i en un moment diu, no, digues-lo al médico. No, al médico no. Hi ha un altre estatus. Que tampoc és el més. I això també suposo que als ajuntaments, el que està darrere d'una finestreta, és el que rep les bronques, que no té cap necessitat de rebre-les. Però això, de l'associació, han de convèncer, i que si ell individual no vol, que vingui, que ja muntarem això. Per això deia, és un canvi. Les associacions veïns no podem pensar en els anys 70, sinó han de pensar en el... Que a vegades l'associació de veïns t'ajuda amb el cor, però no amb el cap. Per això tenim la federació, perquè nosaltres potser no tenim l'eina per ajudar una persona i l'ajudem amb el cor, però amb el cap no, perquè ells necessiten ajuda de cap.
perquè s'ha d'enfrontar una administració, s'ha d'enfrontar un banc que té el seu abogat, i nosaltres no arribem aquí. Jo penso que per això tenim una eina molt bona, que és una federació que té persones que sí que poden, o una oficina municipal de, que s'ha muntat a Terrassa, on sí que poden ajudar aquests veïns. Sí. Assessorar-se bé, no? Sobretot, el consell d'especialistes. Assessorar-se, el que he comentat abans, no? Que nosaltres podem ajudar, podem orientar, però sempre els enfoquem a que vagin, per exemple, en el cas de desnonaments, a l'OFIMED, perquè hi ha advocats, hi ha tècnics, hi ha arquitectes, hi ha la tira de gent professional que sap el que ha de tractar. Llavors, ja, o sigui, nosaltres ja canalitzem a la gent que vagi cap allà. Jo crec que això, encara que només canalitzem, és una bona ajuda. Nosaltres hem d'ajudar, però també la gent hi va a tot nivell. La gent està acostumada que algú li solucioni els problemes. No. Vull dir, la pregunta és, tu què pots fer? I a partir d'aquí, igual que associacions concretes, o la meva, si té un problema i no sap què fer, doncs ha d'anar a la FAP. I la FAP ha d'anar a la CONFAC. Vull dir, però què puc fer jo per la FAP? O què puc fer el veí per l'associació? I l'associació què pot fer per la FAP? Una mica és una feina de tots. No esperar tampoc que... Que tot estigui a... No? Que ens ho resolguin tot. Exacte. No? Al nostre barri tenim un conveni amb un bufet d'advocats, que si algú vol venir i té alguna cosa, pues nosaltres els adrecem, o sigui, no els adrecem, sinó que ve al bufet d'abogat, depèn del tema que sigui. No? Llavors, pues, estem oberts a que la persona que estigui necessitada pot venir, es diu el què, i els citem el dia que amb ells els hi va bé, els citem i parlem del tema. Podria ser que a vegades les persones no siguin prou conscients que existeixen unes associacions de veïns amb molta tradició que els poden donar un ajut? Sí, sí, sí. A vegades no hi pensen? No hi pensen. Que és un recurs que es podria utilitzar. Tenim aquesta sensació de que la gent no ens coneix prou, que es pensen que no fem res, que no treballem, però si veiéssim la nostra agenda de qualsevol persona, de qualsevol associació de veïns de Terrassa, de l'agenda de qualsevol company que està a la FA, veurà que tenim moltes hores, que ho fem sense ànim de lucre, que ho fem perquè volem treballar per la ciutat, i que és això, que no és només fer la festeta estar al prego de la festa major, sinó que fent moltes hores al cap de la setmana i que no, o sigui, no és cap cosa greu per nosaltres, ho fem perquè volem i ho fem voluntàriament. Però sí que la gent no... Ni ens trobem com recolzats per les veïns, o sigui, no veiem que la nostra feina sigui agraïda, tampoc volem que sigui agraïda, no, fem perquè volem. És l'últim recurs. No ho fem, sí, no ho fem perquè ens ho agraeixin, però sí que no, o sigui, notem que no estem prou... Bueno, però perdona. Hi ha qui pensa que pel fet que tu facis una cosa voluntària et donen alguna cosa a canvi. A mi, sincerament, no em donen res a canvi. Això, jo sóc de dues associacions, a més sóc voluntari al Torres Falguera, i vaig 4 vegades a la setmana, a les tardes, a fer companyia als avis. Vull dir, a mi no em donen res. A mi l'únic que em donen és una satisfacció. És una feina que la faig de gust, a canvi de res. Vull dir, jo si tingués de cobrar no vindria, jo ja tinc la meva feina, jo no tinc de vindre a cobrar cap associació. Jo vaig una mica més, que és veritat, no cobrem. Estem pràcticament fora de temps, però si vols fer la darrera intervenció. La sensació que jo tinc ara, el problema que hem tingut en Can Colomer, és que hi ha gent jove d'allà que no sap el que fa l'associació de veïns. Ja no es tracta de que tinguem mala fama o puguem tindre mala fama, que si cobrem, que això... Sí. No. Senzillament que no saben. No. I això sí que és una feina nostra d'anar i explicar-los. Sí. Per això jo vaig anar, van repetir una carta de benvinguda, perquè Can Colomer, com és un barri allà aïllat, l'han adossat al Poble Nou, doncs van passar una carta de presentació, han tingut ara un problema, sobretot de llum, d'il·luminat públic, han donat les claus i feia 2 mesos i mig, no tenien llum al carrer, estaven aïllats. Avui l'han connectat, però és una feina que diu, hòstia, doncs sí, doncs aquesta gent fa alguna cosa sense més. Però també és una forma, nosaltres, d'anar, tampoc hem d'esperar que vinguin, sinó d'informar i de dir, estem aquí, fem això, i el que vulgui, que vingui, i obrir-nos també. Molt bé, ho hem de deixar aquí, estem pràcticament fora de temps. Perfecte. Senyors i senyora, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos i per aquestes reflexions que ens han fet i que ens han compartit, a propòsit no ja de cada federació o de cada associació de veïns particular, sinó del moviment, del sentit del moviment, del futur del moviment veïnal i del seu paper en aquests moments delicats de crisi que estem travessant. Gràcies, fins a una altra ocasió. I a tots vostès, moltes gràcies per la seva atenció.